I ara canviem una mica de tema, tot i que evidentment tot està relacionat, que és sobre... O sigui, hem parlat de les despeses de representació que explicaves, però també ha sortit publicat, hi ha hagut informacions sobre unes altres despeses relacionades amb uns lloguers a Lovaina. Què pots explicar d'això? Sí, sí, puc explicar tot, de fet. Mira, això són una part dels diners que em corresponen, de fet, menys de la meitat, dels diners que em corresponen d'un fons que es diu Defensa Exili, que es va crear quan vam arribar al govern a l'exili, vam arribar a Bèlgica. Abans, fins i tot que es creés el Consell, es va crear aquest fons Defensa Exili, que estava pensat per donar suport a la manutenció, a l'allotjament i a la defensa legal dels, dels exiliats. De fet, era quan el president estava a Lovaina. No? I els beneficiaris d'aquest fons, els criteris d'utilització d'aquest fons són públics, hi ha una web i allà ho explica. I jo, evidentment, he utilitzat sempre aquests fons d'acord amb aquests criteris. De fet, la part que em toca a mi d'aquest fons, al cap d'uns anys, la vam acabar establint de manera concreta amb un conveni. Amb un conveni que explica quina part d'aquests fons em corresponen a mi, el conseller Puig, el president Puigdemont, etc. En un conveni amb l'associació que t'he explicat abans, perquè la mateixa associació belga que gestionava els recursos del Consell és l'associació que també gestionava els recursos d'aquests fons, no? I, per tant, l'ús que jo he fet d'aquest fons sempre l'he fet emparat per un conveni, que és un conveni públic, per dir-ho així. No? És un conveni escrit on es fixen aquests criteris de manera inequívoca, de manera molt clara i molt inequívoca. No? Per tant, estem parlant de, insisteixo, no? De l'ús d'un fons a l'empara d'un conveni que ho legitima, per dir-ho així. Però tu ja comptaves amb un sou d'eurodiputat, diguéssim. Sí, no. A veure, jo quan vaig entrar com a eurodiputat, immediatament vaig deixar d'utilitzar aquests fons. Immediatament. És un fons que vaig utilitzar fins que vaig ser eurodiputat. Jo no el vaig utilitzar més per les meves necessitats personals, per entendre'ns. Tot i que es va crear per això, no el vaig utilitzar més. El que passa és que, no sé, un parell d'anys després de que jo entrés com a eurodiputat, a l'edifici, el mateix edifici de Lovaina, on jo tinc el meu apartament, per dir-ho així, es van alliberar, allà se'n diuen cots, que són habitacions d'apartament, diguem, no? Es van alliberar 2 cots que fins a aquell moment estaven ocupats per uns estudiants i vam decidir agafar-los per la persona que a mi m'ha estat fent de cap de gabinet, una de les persones de l'equip del Consell, que m'ha estat fent de cap de gabinet durant tots aquests anys, que quan venia justament per estalviar, per no haver de pagar despeses d'hotel, s'allotjava a casa, durant tots aquells anys que va estar venint. Fins que vam veure aquesta oportunitat, s'allotjava a casa, la cosa feia que es treballés en unes condicions i es visqués i es compartís la casa en unes condicions una mica límit, diguem, no? Doncs vam veure que hi havia l'oportunitat d'agafar aquests dos cots, aquestes 2 habitacions, per tal que aquesta persona que venia de manera regular cada mes bastants dies, doncs quan vingués es pogués instal·lar en unes condicions més correctes, diguem. Simplement, com que el lloguer no el podia assumir una persona jurídica d'aquests cots, perquè no està permès, diguem, per la normativa, doncs simplement el vaig assumir jo directament, diguem. Però fixa't que no estem parlant d'utilitzar uns recursos del Consell que hagués sigut del tot legítim per aquesta, no? per l'allotjament i l'espai de treball d'una treballadora del Consell que venia de manera regular a Bèlgica. No, estem parlant d'uns recursos que en principi em corresponien a mi, però que jo ja no estava utilitzant, perquè em semblava que jo no els havia d'utilitzar. Jo els posava al servei del Consell. Els posava al servei d'una persona que és una de les treballadores del Consell. Per tant, no només hi ha un aprofitament inadequat dels recursos del Consell, sinó que hi ha posar uns recursos que em corresponen a mi al servei del Consell i per benefici del Consell. És exactament el contrari. Llavors arriba una auditoria encarregada pel mateix Consell que, pel que sembla, posa en dubte que aquestes despeses estiguin justificades. És així, això? Bueno,
no és ben bé així. L'auditoria és un document públic. I, de fet, l'auditoria el que diu, resumidament, és, miri, aquí hi ha dues versions. La versió del comptable, que és un professional extern, un belga, que fa de comptable de l'associació, que diu que no estan justificades, i la versió doncs, de l'afectat, en aquest cas meva, diguem, no? I en alguna mesura l'auditor pròpiament, en certa mesura, es renta les mans, no? Però clar, què passa? Que aquest comptable no és en absolut imparcial. Podrà dir, jo tampoc, bueno, molt bé, però jo estic aportant proves. El comptable no és en absolut imparcial. De fet, el comptable està a sou dels membres de la Junta de l'associació, que són persones de la confiança, de l'estricta confiança, directa confiança de l'anterior gerent. No? Llavors, a mi em sembla molt greu el que ha fet aquest comptable. Perquè, clar, despeses absolutament idèntiques a les mateixes dels anys anteriors que ell mai havia objectat. O sigui, les mateixes factures amb els mateixos destins, els mateixos itineraris, el mateix allotjament, les mateixes dates, aquest comptable els anys anteriors no havia dit res. I ara, de sobte, inspirat per l'anterior gerent, pels seus còmplices, per dir-ho així, diu que es tracta de despeses no justificades. Home, això sí que em sembla corrupció, però corrupció professional. I, per cert, per aquesta raó, aquest comptable ha sigut objecte de les pertinents accions legals a Bèlgica, que espero que el facin rectificar i que pagui pel que ha fet. Perquè em sembla molt greu, no?, que doni pàbul un professional extern a unes acusacions infundades, diguem, no? I, clar, al final és com el joc del telèfon, no? El gerent diu, per dir-ho, l'auditor diu el que el comptable diu, que és el que els membres del Consell d'Administració diuen, perquè és el que diu el gerent, diguem, no? Clar, aquí també em sap greu una mica el paper de l'auditor, perquè ell hauria de... El primer que ha de fer un auditor és mantenir una estricta independència respecte a l'organització que està auditant, no? I aquí jo crec que li ha faltat aquesta independència com perquè hi ha un moment que sembla que validi, no, la versió del comptable, sembla que se la faci seva, diguem, no? I que això em sembla un error, ho dic amb total sinceritat, diguem, no? La independència de l'auditor l'ha de dur a abstenir-se de deixar-se influir per l'organització que està auditant, i en aquest cas no ha sigut així. Això sona una mica com que no m'agrada el que diu, dic que està a sou de l'altre, no? Pot sonar una mica així. Bueno, però és que aquí hi ha uns criteris que s'han fixat de manera clara i l'important és saber si aquestes despeses respecten o no aquests criteris, i els respecten en tots els casos. És a dir, en un cas respecten els criteris que va fixar el govern a l'exili quan va crear aquell fons, que són públics, i en un altre cas respecte als criteris que va crear el govern del Consell en el seu moment sobre les despeses de representació, no? A més, és que aquests criteris es van crear molt abans de que aquests senyors entressin a formar part d'aquesta junta, d'aquesta associació. I les donacions que van fer els donants s'han fet en base a aquests criteris, en el cas del Fons Defensa Exili, per entendre'ns. I en el cas del Consell es fan les donacions i és el govern que ha de decidir com es distribueixen, que és qui té la legitimitat per fer-ho, que és qui respon davant dels inscrits. Per tant, els senyors d'aquesta junta responen en termes legals, però ells no són ningú, amb tot el meu respecte, per alterar aquests criteris o per incomplir-los. És que si no els respectessin, de fet estarien incomplint la voluntat dels donants, que és sagrada. I això sí que seria greu. Per tant, el respecte a la voluntat dels donants és sagrada, diguem, no? El destí i la utilització d'aquests fons s'ha de fer d'acord amb els criteris que han vist els donants quan han fet la donació, i l'únic que s'ha de fer aquí és avaluar si les despeses responen o no responen en aquests criteris. Permet-me que faci referència a això que has dit, que no són ningú en el sentit polític, però sí que són les persones d'aquesta junta que signen els documents, o que si hi ha alguna irregularitat en algun moment se'ls anirà a buscar amb ells i no al govern del Consell, o si més no és un dels seus arguments.
Per això jo ja fa molt temps que soc partidari de desfer aquell desdoblament, precisament. Ha sigut un dels meus cavalls de batalla. És a dir, aquest desdoblament que al principi podia tenir una justificació, el que és separar les persones del govern, que som els que prenem les decisions, perquè som els que responem davant dels inscrits i decidim com s'han de gastar els diners, hem de ser les mateixes persones que responem legalment per les nostres decisions davant de l'administració belga. Per tant, en aquest sentit estic d'acord amb ells. Diguem que aquest desdoblament té més inconvenients que avantatges ara mateix i que per tant s'ha d'acabar i que per tant ells s'han d'apartar i en aquest Consell d'Administració, en aquesta Junta, l'ha d'assumir el govern del Consell. És un dels meus cavalls de batalla des de fa molt de temps. Però en tot cas, que no pateixin, perquè a part d'aquesta auditoria que s'ha encarregat des del Consell, l'administració belga, el Ministeri de Justícia, obliga a totes les associacions a fer una auditoria oficial cada any dels comptes del Consell, que evidentment s'ha fet i evidentment s'ha passat sense cap màcula ni cap problema, ni cap mena, ni tan sols d'indicació per part del Ministeri de Justícia belga. Per tant, nosaltres hem passat els nostres comptes de manera impecable i impol·luta cada any davant del Ministeri de Justícia. No? I perdona, i deixa que encara digui una cosa, el comunicat que va fer el govern del Consell, ara no recordo exactament, fa un parell de mesos, amb motiu de l'auditoria, quan es va publicar l'auditoria, diu de manera explícita que aquestes despeses que estaven en discussió són despeses justificades. I això ho diu de manera claríssima, no? Per tant, jo crec que ja no hi ha més discussió, amb tot el meu respecte, sobre aquesta qüestió. I insisteixo, el comptable que ha creat la sospita i que és el que ha donat peu als titulars que van sortir publicats a la premsa, evidentment, jo he pres les meves accions legals en contra d'aquesta persona, evidentment.